Els Premis Tastavins Penedès han decidit resistir. El tast es fa en una gran sala a la Wine Business School de Vilafranca. Més de 20 tastadors i cap contacte físic. Un panell ambiciós i divers, amb moltes cares conegudes. Sommeliers, vinyadors, comunicadors i professors universitaris, entre d'altres. El tast és àgil, un matí per avaluar un centenar de blancs, rosats, negres i escumosos, on el xarel·lo té un tast diferenciat. Estem molt contents perquè hem crescut més d'un 20% en nombre de cellers que han volgut participar-hi. En un any molt dur pels cellers, per la caiguda de vendes i ara la plaga del míldiu, tenen clar el consell pels consumidors. Primer de tot, consum de producte de proximitat. A partir d'aquí ha de ser, si pot ser, un vi de l'ADO Penedès, que per proximitat som l'ADO de tot el que és l'àrea metropolitana de Barcelona. Els tastavins s'han aixecat contra els virus en favor d'una corrent més resistent, l'amor pel vi i pel Penedès.